Per desgràcia passa i massa. Els veïns i veïnes de la comunitat Nova Esperança estem en lluita per mantenir un ambient sa, net i segur per a totes i tots en el barri. És per això que no podem permetre que qualsevol persona arribi a ocupar les nostres llars que han ocupat algú aquí. Però heu anat a presentar-vos i a dir-los hola, què tal? No ens entenen. Com vols que parlem amb elles? Però qui són aquestes dones? Les mores! Per desgràcia crec que real i encara és més fort del que hem pogut veure aquí. Crec que és una situació que pot passar en qualsevol moment, en qualsevol comunitat. La paraula mora és una mica racista. Núria, ¿usted está diciendo racista a su tía? No, jo estic dient que mores és una paraula racista. És millor dir-los marroquís. El que passa és por, allò diferent. Abans era por perquè no coneixíem i ara és por per allò que coneixem malament. Núria, tu digue-li com vulguis, però tota la vida s'han dit mores i ja està. Per aquella informació que ens han donat que no és verídica i que ens hem cregut perquè hem decidit que no volem seguir investigant. Que a mi m'ho han explicat en el casal. La Dolors i l'Angelines m'han dit que són unes marranes. Un treball continu per projectar una imatge molt negativa, molt lluny de la realitat, aprofitant situacions molt puntuals per generalitzar-les sobre tota una comunitat. Perquè jo he lluitat molt en aquesta vida, però tu encara més, perquè vens d'aquests països on no hi ha res, i t'has hagut de fer un lloc aquí entre nosaltres, i ho has aconseguit, i ara venen aquestes i t'ho treuen. Que si s'enfaden, si les fas enfadar, et maten! I ja està, un aplaudiment. Creieu que això que heu vist aquí pot ser real, que pot passar? Todos esos estereotipos lo que construyen es un miedo. Ese miedo a conocer lo desconocido. Es un mal concepto de lo que es la religión. Ya no se trata del miedo, sino se trata del odio. Y también construyes este imaginario basado en el odio. Ver una obra de islamofobia de género y no ver ninguna persona musulmana en el escenario. Con esta pieza lo que queremos hacer, dejémonos de pedirle a las personas identificadas como musulmanas, sino tratemos nosotras de aprender de qué manera podemos romper con esos prejuicios y estereotipos. ¿Cómo podríamos cambiar esta situación? No havia anat mai a un teatre fòrum i m'ha encantat. I a més participatiu, no? Que tothom ha pogut dir més o menys el que pensava, inclús doncs, demostrar-ho. Com a eina on després tot el públic pot interactuar sigui sortint a escena i intentar fer canviar el curs de la història o simplement aportant els comentaris. Hacerle empatizar desde ahí. Probemos. 1, 2, 3, acció! Doncs signa, tu has de signar, perquè t'interessa més que a mi. Hola, bona tarda. Pero tú estabas allá, tía. Que no me hizo firmar. Que no quiere firmar. Que estava la Dolors allà. Jo soc molt ignorant de la seva cultura, de la seva religió. Per mi és molt nodridor. És el primer cop que vinc, però m'ha sigut molt útil perquè són situacions que jo he viscut, però que d'ella potser la gent no la veu. Només em passa a mi, només ho veig jo, només ho veu la gent de la meva comunitat. I veure-ho sota la llum, sota els focs, llavors és una manera, jo crec, d'ensenyar que no estem sols. Veus i dius, no, hi ha gent que s'ha adonat d'això, gent que no és musulmana com jo, gent que ha vist que això passa i que vol visibilitzar-ho perquè vol lluitar contra això. No és només per a la islamofòbia luchamos los musulmanes, no, hi ha gent que no és musulmana, que s'ha adonat i que vol lluitar.